animada de Lima. Quan vegis aquestes imatges seran ja les 12 del vespre. I què significa això? Que és el teu aniversari. Així que tots nosaltres, des de la redacció de Canal 4, te desitjam... molt anys! Besitos! Llevat! Brilli, brilli, brilli! L'han de moure bufar, l'han de moure bufar. Els desitjo, no se diuen, però ja ho diré. Seguir tan bé i en la vostra companyia és el meu desig per aquests 30 anys. Gràcies, company. I gràcies, família. Bufa. Ajuda, gana. Moltes gràcies a tothom i sobretot a aquest equip que s'ho mereix tot, gràcies a vosaltres. I fins la setmana que ve, que espero no plorar. Fins d'aquí 7 dies. Adéu.